Hola a totes i a tots, ens tornem a veure les cares a una nova càpsula preuniversitària i la d'avui parlem sobre la preinscripció universitària. Perquè ja és hora de començar a fer una estratègia ben calculada i mesurada per poder accedir a la uni que més us agradi. Així que avui us donaré 6 consells perquè sembla molt fàcil però és tot un art. No omplir la llista d'impossibles. A la preinscripció universitària tens 8 opcions en un formulari per omplir. T'animo a que incloguis les que siguin la teva màxima il·lusió, ja que mai has de renunciar a cap somni. Però això sí, sigues realista i inclou també universitats que per nota de tall sàpigues que hi pots accedir, perquè el que vols és tenir una plaça a la universitat el curs que ve. Omplint les 8 opcions, que és un consell que et dono, no pots perdre absolutament res. Això sí, si no ho fas, sí que pot sortir una mica car. 2. No fiar-se al 100% de la nota de tall. Com ja saps, la nota de tall del grau que t'agrada que veuràs abans i durant la preinscripció universitària no són la nota real del curs en el que vols accedir a la uni, ja que són les del curs passat i són orientatives. Per tant, no te'n fiïs mai al 100% i sàpigues que pot pujar o baixar després de les assignacions. 3. Confiar en un mateix i no rendir-se. Imagina't que surt la primera assignació de places i que no has pogut accedir a la uni que volies. Una pena. Però sabies que pots esperar a altres assignacions sense perdre la teva plaça, la primera assignada? Ull, però... molt ull. Perquè no és així durant tot el procés, perquè arriba un moment en què sí que t'has de matricular de la primera plaça assignada i pots esperar en el procés de reassignacions aviam si pots accedir a la tercera, segona o primera. El que sí que t'aconsello és que t'informis molt d'aquest procés perquè és una mica complex, per exemple, llegint-ho al nostre web. 4. No la deixis per l'últim dia. És que tens un mes, tot un mes per fer la preinscripció universitària i sé de molta gent que l'ha fet l'últim dia i això li ha anat fatal. Per tant, aprofites el temps que tens i fes-la bé. 5. Fes-la a consciència. Has de tenir superclar que el tema de la preinscripció universitària és el més important abans d'accedir a la uni. Per tant, un error a la preinscripció pot ser fatal per accedir a la universitat que volies. Tot aquest tema d'assignacions, reassignacions, el procés d'acceptar la plaça definitiva, el procés d'esperar aviam si millores la plaça, tot això te n'has d'informar molt abans de fer-ho i, bueno, com he dit abans, pots mirar aquí en aquesta web on s'explica tot molt millor. 6. Vens de grau superior, envia la documentació. Has de pensar que si vens de cicle formatiu de grau superior, no es validarà la teva preinscripció fins que envies la documentació necessària. Has d'enviar la teva documentació del grau superior a una seu de preinscripció universitària. Doncs ara sí que sí, ja us he explicat tot sobre el procés més important d'accés a la uni. Espero que feu molt bé la preinscripció i us dono molts ànims i molta sort. I si us ha quedat algun dubte per resoldre o voleu fer algun comentari, els podeu escriure sota els comentaris o enviar-nos-els a l'apartat preguntes i respostes de la pàgina web de Preparat. En fi, molta sort a la preinscripció i ens veiem a la propera càpsula. Si us ha agradat el vídeo, poseu un like i seguiu-nos al nostre canal subscrivint-vos. Fins molt aviat!